Wow, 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 wow! Avui anem a estrenar FIFA 21, la següent edició d'aquest videojoc de futbol que ens porta, com sempre, Electronic Arts. I pel primer que farem serà escollir l'idioma. A veure qui tenim. Espanyol? No. Polac? No. Això què deu ser? Rus? Tampoc. Txec? No. Turc? No. Portuguès? Tampoc. English? No. Espanyol? A veure, acabem de donar la volta, no? No hi ha res més? On tenim el català? Estàs cansat de no poder gaudir de FIFA en català? T'agradaria que els teus fills, amics, familiars i coneguts poguessin gaudir d'aquest videojoc en català? Doncs ara és la teva. Entra a canvia.cat i signa la petició perquè FIFA inclogui el català.